Els alumnes del Servei d'Acolliment Lingüístic de Palafrugell repassen les lliçons de català d'una forma diferent. Avui canvien els llapisos pels teclats i recorden els noms de la roba o de les fruites a través de l'ordinador. Es tracta d'un projecte del Puntic Ciberempordà que vol aprofitar les noves tecnologies per a millorar el procés d'aprenentatge d'aquests alumnes. Les TIC multipliquen els recursos disponibles per a l'alfabetització de persones adultes i, a més, fomenten l'autoaprenentatge. Hi ha molts recursos, no n'hi ha ni una dècima part de recursos en paper, no? O sigui, llibres per la formació, per l'alfabetització d'adults, materials didàctics en paper n'hi ha poquíssims i a més serien molt més cars. Llavors, més que res és això, és la diversitat d'activitats que et permeten i aquesta diversitat també inclou aquesta possibilitat de que cadascú vagi fent l'activitat que li va més bé, amb el ritme que li va més bé i optimitzes el temps. Els programes permeten repassar vocabulari, llegir mots i frases, escriure. També es treballa amb el processador de textos i en nivells més avançats amb el correu electrònic o en blogs. En aquest cas, les TIC no són la finalitat, però els alumnes acaben fent un doble aprenentatge. I és que el que primer és un obstacle afegit a superar, després es converteix en un element de motivació. El fet de que no dominin ni el ratolí, ni de vegades no tenen ni idea de què és un ordinador, llavors al principi costa una mica i es perd una miqueta el temps perquè fins que no arrenquen. Però bueno, un cop superat els motiva molt i això també és important. És un nou repte i bueno, això també és molt important en l'aprenentatge, no? Que hi hagi ganes, que hi hagi il·lusió, que hi hagi motivació. En el cas de Ciberempordà, els alumnes són d'origen marroquí, amb una franja d'edat àmplia que va dels 25 als 60 anys i la majoria de casos són persones en situació d'atur o mestresses de casa. Ells també reconeixen que les TIC han acabat sent un suport per aprendre català. Antes no sabía nada. En estos dos días que estamos aquí he aprendido a hacer un poco de... llevar un poco bien el ordenador, aprender un par de letras, bueno, cosas así. Con un ordenador más fácil aprender, que es que te ayuda más con los auriculares y todo, y alguna cosa que no entiendes te ayuda, te enseña. Más difícil, palabras, me salen en catalán muy difícil de decirlos. Bueno, vamos poco a poco y a ver qué podemos hacer. Ciberempordà va néixer el 2003 i des d'aleshores no ha deixat mai d'adaptar la seva oferta formativa a les necessitats de cada moment. Ara disposa de tres aules, una d'elles per a connexions i dues adreçades a formació. A més d'una programació estable, dividida en dos nivells diferents, també incorpora càpsules de forma puntual.